Avui a la nostra media conversa ens acompanya el Genés Marín. Ell porta l'àrea de Seguretat Ciutadana i Convivència. De fet, doncs, arran de tot el que està passant, de tot el que estem vivint, és important doncs, la seguretat, tenir doncs, tranquil·litat a l'hora de moure'ns pels nostres carrers i saber doncs, que tenim, com dèiem, seguretat i que algú altre doncs, està vetllant perquè es compleixin les normes i perquè tots estiguem segurs, especialment quan parlem de la nostra salut, com és el cas doncs, del que ens està passant amb la pandèmia de la Covid-19. Ginés, què tal? Molt benvingut i moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me i bona nit a tothom. Bona nit. Tenim diferents qüestions que comentarem a nivell doncs, de seguretat ciutadana. Lògicament, sabem de, doncs, que tant la policia local, evidentment, com també en el cas dels vigilants de seguretat, o els serenos, com també els anomenem, doncs, tenen una tasca important de vigilància. Arran de tot el que ens està passant, Ginés, de tota la pandèmia, dels mesos que portem doncs, amb tota aquesta normativa, aquestes normes que nosaltres hem de seguir per a la nostra salut, per la nostra seguretat, doncs evidentment que s'ha complicat i ha augmentat la tasca de la feina que porta la nostra policia i els nostres serenos en aquest cas també. Si et sembla, podríem parlar una mica de tot el que estan fent en aquest sentit. És a dir, quina seria, arran, com dèiem, de la pandèmia, tot el que cal fer, a més del que ja fan habitualment, doncs els nostres vigilants de seguretat, la nostra policia en aquest cas. Bueno, pues començar per donar-te la raó, que ha sigut uns mesos molt durs, ens hem tingut que adaptar a coses que no havíem viscut fins ara. La policia pues, s'ha trobat també amb unes tasques que eren noves per elles, també amb la incomoditat o amb la perillositat de tindre també que ells guardar la seva salut, que estaven exposats i s'han sigut juntament amb la gent que està a la sanitat i tot, pues, estaven a la primera línia i bueno, això també era difícil, però bueno, jo crec que ens hem adaptat i que encara estem adaptar-nos perquè cada dia canvia la cosa, però diria que bueno, una de les primeres premisses que vam fer com a dirigents polítics a la policia va ser que fessin aquesta tasca encomanada, però sobretot amb seguretat i que vegessin perquè ells també tinguessin unes mínimes de poder-se protegir-se, no? Ja que havien d'estar a la primera línia. Vam establir unes normes d'autoprotecció, de no que no coincideixin torns, de fer uns binomis que sempre fossin les mateixes parelles de policia, perquè si hi hagués també la mala sort de que algun s'hagués, diguéssim, infectat, pues que el resto poguéssim seguir donant el servei, no? Llavors, una de les primeres sessions va ser aquesta, estudiar el sistema de que poguessin ells treballar amb una garantia, no? I després pues, bueno, i anar vigilant pues, tot allò que des del Departament d'Interior ens encomanàvem, com ja sabeu les directrius venen directament del Ministeri de l'Interior, i, bueno, i eren unes tasques molt concretes de vigilància de mascaretes, de vigilància de grups al carrer, vigilància dels locals, de bars, de tot això, no? I bueno, i hi ha moltes coses que tots ja sabem quines són i dir que bueno, a vegades també la gent costa molt de que es mentalitzi de que això es va de debò, que no és una cosa que no... I, bueno, i més que res pues, han fet una labor molt, molt de pedagogia a la gent, de conscienciació i, bueno, i arriba un punt que clar, ja has d'actuar quan la gent no i portem uns mesos amb tot això i aquesta segona onada ha sigut complicada perquè semblava que la gent hauria d'estar més preparada i sembla que no tenia ganes. Ja s'havia com relaxat, sí, no? I semblava com que encara ara no tocava de tornar això, no? I llavors, bueno, aquesta segona onada sembla ser que és una mica més farragosa, més feinosa per la policia, no? Però bueno, aquí estem i jo crec que mica en mica pues, també la gent va entenent que això pues, és una cosa que s'ha d'anar molt de compte, que és de protegir els que tenim a casa, els grans, els, bueno, en fi, i, bueno, i aquesta labor pues, la portem i la veritat és que jo estic molt content amb la tasca que està fent la policia nostra aquí a Premià de Dalt. Deies que a vegades doncs, això, que costa, no? Que ens relaxem una mica, que a vegades diem no passa res,
I bé, parlem una mica de les sancions. És un tema desagradable, eh? No és agradable de parlar-ne, però a mi de dalt, a nivell doncs, de comportament, a nivell de sancions, com estem? La policia ha tingut, en aquest sentit, que intervenir més d'una vegada? Ha tingut una mica de feina, la veritat sigui dita. La primera onada que va haver-hi del Covid va ser més, diguéssim, de conscienciar la gent, d'informació, perquè anaven tots molt perduts. Vam intentar en aquest tema ser més permissius amb la gent i tal, però la veritat és que aquesta segona onada la gent, no sé, com que no s'ho esperava una mica o no pensava que vindria tan ràpid i tal, i està costant més. Sí, és cert que, bueno, a pesar de que el mes passat van haver-hi 74 denúncies per diferents temes de Covid, és cert que la tendència d'aquest mes, del que portem de mes, sí que sembla que la gent, vale, ha anat una mica més conscienciada. També, ojo, també pot ser perquè s'hagin enterat que s'està atacant més per part nostra, no? Però bueno, vull pensar que no, vull pensar que la gent s'està conscienciant més, que veu molta televisió, que veu les notícies i que veu que això, pues, la veritat és que fa falta que tots aquí fem la nostra, no? I bueno, i dir-te que sí, s'actua, però quasi sempre que s'actua és en persones reiteratives, eh? Més aviat, són persones que, bueno, que se'ls ha avisat i que s'han tornat a avisar i diria que són més aviat incidències reiteratives. Ja, són reincidents, diguem-ho així, no? Bé, per tant, com dèiem, la policia en aquest sentit doncs, fa una tasca de vigilància. Ara estem doncs, amb el tema de la restricció a la mobilitat nocturna, és a dir, a partir de les 10 de la nit doncs, no podem sortir fins a les 6 del matí següent. També tenim el tema del confinament perimetral, és a dir, que els caps de setmana no podem sortir del nostre municipi, evidentment no podem sortir de Catalunya, això també ja ho tenim molt clar, això s'allargarà, és així. Per tant, això és una mica el que controla la policia en aquest cas, i suposo que també dèiem, parlàvem dels vigilants o d'aquest suport, sí, que també té la policia. M'imagino que tot això és el que estan vigilant i estan controlant, no? Correcte, o sigui, totes aquestes tasques que és la que s'estan fent, que venen molt delimitades pel departament, són les que estem fent. És cert que en un principi la figura del sereno, els vigilants, estaven per una altra tasca, que era el tema robatori, si no recordo malament, doncs des de fa uns anys cap aquí han hagut èpoques de molts robatoris, a tot Catalunya, diria, a tot Espanya, per dir-ho d'alguna manera, i una mica era, bueno, doncs aquesta sensació de que la gent estigués més vigilada, més protegida, que tinguéssim més gent repartida pel poble fent la tasca de vigilància. I és cert que ara també, doncs, donen suport a tasques de Covid amb la policia. Hem de recordar que els serenos, sobretot, estan coordinats sempre per la policia. O sigui, que la policia decideix, en principi, a quins serveis cada dia són destinats aquests serenos. Però, en principi, doncs, actualment, sí, també estan donant servei al suport al Covid. Però, en tot cas, com dèiem, segons les necessitats del servei, doncs, tenen els seus horaris o les seves funcions, sempre sota la vigilància de la policia local, sí, correcte, no? Sí, correcte. Molt bé. Llavors, perdona, que sí, hi ha una cosa que està molt bé, també, que els serenos, doncs, aquesta figura també l'ha fet servir molt, que, per exemple, si hi ha, per dir-ho d'alguna manera, determinats successos en una zona determinada del poble, doncs, llavors normalment destinem allà durant uns dies, vale, el suport dels serenos, i bueno, això va bé perquè també, clar, si imagina't que hi ha una zona molt castigada per robatoris, doncs, si destinem allà els recursos dels serenos, doncs, la policia també pot fer les tasques que cada dia surten, perquè són moltes, i la sensació de la gent també això ho agraeix molt, per dir-te, no sé, coses que semblen que són tonteries, però que la gent agraeix molt també, que el sereno, no, no t'explicaré un cas, no?, de que una noia, pues, venia de l'estació a determinades hores i el sereno la va acompanyar perquè era una noia jove i això va estar molt agraït per la noia, o jo que sé, o dir-te que algun veí s'ha deixat la porta del garatge oberta i el sereno, pues, toca el timbre i diu: senyor, que... Bueno, són pequenyes tonteries, però que la gent això li dona sensació de seguretat.
i al fin pues, la sensació també és important. Uh-huh. I en aquesta qüestió estem contents que, bueno, conjuntament amb la policia, que, fa les, que es pot dedicar més a les tasques pròpies de la policia, la vigilància pues, té un paper rellevant en tot això. Uh-huh. L'altre dia, Ginés, comentaves en el ple que l'índex de robatoris enguany, amb el, tot el que portem d'any, ja es veu que serà inferior, bastant inferior en relació a l'any anterior. Creus que, quins serien les causes? Creus que pot ser precisament doncs, per aquesta vigilància dissuasòria de, dels arenos? O quina seria, tu sí, creus sí, que... Sí, no, no cap dubte que tot influeix. O sigui, el fet de tindre 30 càmeres al poble, que tenim 30 càmeres que vigilen constantment i que tenen alarmes que si hi ha cotxes que estan denunciats surten i en temps real ens dona la, la senyal de que hi ha aquest cotxe circulant i a més si és detectada per diverses càmeres inclús et diu la, el recorregut que porta aquest cotxe, amb la qual facilita també la tasca de policia. Hem reforçat també, no oblidem, la, el cos de la policia, ara han entrat dos agents més i conjuntament, no cap dubte, amb el tema dels serenos, tot això ha fet que, bueno, que les dades que tenim a Premià de Dalt en quant als robatoris, malgrat que la tendència sigui a la baixa, pues aquí ens dona un resultat molt, molt positiu per sobre mm-hmm. De la mitja dels més pobles de la, dels voltants. Mm-hmm. Una altra qüestió que també volíem comentar, Ginés, és el tema de les ocupacions. Hem tingut diferents casos aquí a Premià de Dalt, com, evidentment com a d'altres llocs. Vosaltres des de l'Ajuntament, des de Premià de Dalt, heu elaborat un protocol una mica per regular aquesta, aquesta situació, el que pugui passar, perquè evidentment les ocupacions no sempre són pel mateix motiu, sinó que hi ha diferents casuístiques, no? I una mica en aquest sentit sí que heu intentat regular-ho i a més doncs esteu sobre el tema perquè és un tema preocupant, de fet. Sí, la veritat és que sí, és un tema que... Malgrat que ara mateix doncs, sembla que estem una mica més relaxats en això, sí que ha hagut en tot el tema de la crisi un repunt d'ocupacions que són per diferents motius, com tu bé has dit, i que no entrarem a analitzar, però sí que és cert que hi ha que diferenciar sobretot aquelles famílies que realment tenen una necessitat i que l'Ajuntament pot, pot estar una mica més sensible en aquests casos que altres tipus d'ocupacions que porten a darrere unes màfies que estan pagant o estan cobrant per ocupar o per donar aquestes vivendes. No? Nosaltres des de l'Ajuntament el que hem intentat fer és buscar eines que com a Ajuntament ens permetin actuar ràpidament, o sigui, perquè fins ara era molt complicat actuar davant d'una ocupació. Llavors les primeres 48 hores eren molt, molt importants i el que hem estat buscant una mica l'equip de govern és això, no? Buscar mecanismes que com a ajuntament ens permetin actuar i ens permetin pues, fer una desocupació que en el 100% dels casos primer la nostra policia intenta una mediació. Recordar-te que per exemple últimament els darrers mesos hem evitat 6 ocupacions la nostra policia amb la mediació que ha fet, gran tasca també important que vull agrair, ha evitat 6 ocupacions al nostre municipi i bueno, i amb això este, encara no tenim aprovat el reglament aquest, estem treballant i sí que és cert que malgrat que s'estigui aplicant per part de la policia estem encara tancant i aprovar el reglament aquest oficial. Mm-hmm. Molt bé, Ginés, doncs hem tocat diferents temes en relació a la nostra seguretat, el que està passant doncs, a l'època que estem vivint, arran del Covid, evidentment, doncs, hi ha molts canvis, i a nivell doncs, de seguretat també, i avui els hem comentat i ho hem estat parlant amb el regidor que s'encarrega d'aquesta àrea, el Ginés Marín, regidor de Seguretat Ciutadana i Convivència. Gràcies i fins una altra. Moltes gràcies a vosaltres.